des de l'albereda, aquella font amable que sona entre les fulles, el carrer de Colom, el carrer de Russafa i enllà el carrer de Xàtiva caminàvem els dos aquell dia d'agost. Tu duies un jasmil distret en una mà, duies un vestit blanc que senya el teu cos, no gosava tocar-te, et mirava només amb un amor tan gran com la seu de Mallorca. No gosava tocar-te, et mirava només amb un amor tan gran com la seu de Mallorca. Un amor quasi humil, un amor religiós, amb unes ganes de plorar d'agraïment, perquè t'havia dit que et volia i m'havies contestat que em volies, i romperen de sobte les trompetes del jazz, el carrer de Russafa, tan divers dels neons en els establiments, alegre de teatres, de cafès i vida. Tu duies un jasmil en una mà, recorde com el vares tallar mentre et parlava jo, i en arribar a casa el duies a la boca